Anem a veure els criteris de divisibilitat d'algun dels números, és a dir, quan un nombre és divisible per un altre número. El primer serà el criteri del 2. És el més senzill. Si el nombre és parell, serà divisible per 2. Per tant, qualsevol número que sigui parell, 2, 4, 6, 8, tots ells seran divisibles per 2. El 3. Per saber si un nombre és divisible per 3, haurem de sumar totes les xifres, cada un dels seus dígits. I si la suma pertany a la taula dels 3, el número serà divisible. Agafem, per exemple, el número 135. Sumem les xifres, 1 més 3 més 5, i ens dona 9. El 9 pertany a la taula del 3, 3 per 3, 9. Per tant, direm que el 135 és divisible per 3. En el cas del 4, ens hem de fixar amb les dues últimes xifres del número. Si acaben amb 00, o bé són de la taula del 4, el nombre serà divisible per 4. En un exemple, agafem el número 3012 i ens fixem amb les dues últimes xifres del número, 12. 12 pertany a la taula del 4, 4 per 3, 12. Per tant, també direm que el 3012 és divisible per 4. El cas del 5, haurem només de fixar-nos si acaba en 0 o en 5. Per tant, és senzill, el 5, 10, 15, 20, tots ells són divisibles per 5. El cas del 6, haurem de veure si són divisibles per 2 i per 3, els dos al mateix temps. Si són divisibles per 2 i per 3, també ho seran per 6. És el cas del 6, del 12, 18... El criteri del 9. El 9 haurem de fer com en el cas del 3, és a dir, sumar totes les xifres. Si la suma, el resultat, és de la taula del 9, també ho serà divisible. En un exemple, agafem el número 4725. Sumem les xifres 4 més 7 més 2 més 5 i ens dona 18. 18 pertany a la taula del 9. 2 per 9, 18. Per tant, direm que el 4725 és divisible per 9. El cas del 10 també és bastant simple, només ens haurem de fixar si acaba en 0. Qualsevol número que acabi en 0 serà divisible per 10. El cas del 10, el 20, el 30... I finalment agafem el número 11, que en aquest cas haurem de fer sumar les xifres que estiguin en una posició parell i, per altra banda, sumar les xifres que ocupin una posició senar. Els arrestarem i veurem si aquesta resta és 0 o bé dona un valor que sigui de la taula de l'11. En un exemple, agafem el número 1474. Primerament, sumem les xifres que ocupen una posició parella, és a dir, les que ocupen la posició 2 i la posició 4. En aquest cas és un 4 i un 4. Sumats dona 8. I ara fem el mateix amb les xifres que ocupin una posició senar, imparell. Seria la posició que ocupa la posició primera i la que ocupa la posició tercera. En aquest cas, 1 més 7, que també ens dona 8. Si restem, 8 menys 8 ens dona 0, i veiem que hem dit que havia de donar 0 o bé ser de la taula de l'11. Per tant, podrem dir també que el 1474 és divisible per 11.